I abans d'acabar, se m'ha comentat que aquest any s'ha jubilat algú molt especial, que ja se n'ha parlat moltíssim al llarg del dia d'avui, que és el Ricard Faura, i és anterior cap de servei d'inclusió i capacitació digital. I com que et jubiles, Ricard, crec que ets tu, no? Ets la persona a la que estic mirant. Em consta que t'han preparat un petit vídeo. Endavant. Les meves paraules pel gran mestre Ricard Faura són paraules d'agraïment per tota l'acollida que em va fer al mes d'octubre quan vaig arribar, per la confiança, perquè em va agafar la mà i em va dir: Sandra, deixa't portar, que l'equip que hi ha és espectacular, i no es va equivocar. El seu llegat precisament és aquest, és l'equip. Els meus records i les coses que he compartit amb el Ricard ha estat un aprenentatge cada jornada, cada any, cada projecte, i recordo en especial la primera vegada que vaig haver de parlar a la jornada de l'Internet Social, que jo estava nerviosíssima, que era molta gent, i que vaig tenir la confiança de poder presentar un PowerPoint amb milers de dades, ens havíem passat de dades, i que va ser una jornada bonica, i sempre és superbonic poder compartir. Llavors, aquest agraïment per tot el que he après al teu costat, Ricard, i moltes felicitats, i que en aquesta nova etapa plena d'aventures. Discret, treballador, lluitador, savi, humil, gran mestre i gran persona. Ricard, has estat un dels pilars fonamentals del projecte de la xarxa Puntic. Com a dinamitzadora, vull donar-te les gràcies per haver donat veu i visibilitat a cada racó del país. Gràcies per creure en el territori i, sobretot, en les persones. Una abraçada. La teua manera d'entendre les TIC, com una eina al servei de les persones i no a l'inrevés, ha estat una referència per al nostre camí des del Gòtic Ajuntament de Tàrrega. També ho ha estat per mi en la meva missió com a Xerpa, acompanyant processos, persones i comunitats des de la proximitat, la convicció i la mirada disruptiva. Gràcies per tots aquests anys de presència, d'impuls i de construcció, amb la mirada sempre posada en la inclusió de les persones. També per les vegades que has reconegut i has posat en valor la nostra tasca, encara avui massa invisibilitzada, del col·lectiu de dinamitzadores. Ricard, potser això no t'agradarà, però em comenten que has de pujar a l'escenari. Em sap molt de greu. Perquè, a més, està arribant una cosa, no sé si l'esteu veient, jo sí. Me agafeu una mica tocat després de veure tot això. He tingut avui l'ocasió de parlar amb molta gent que fa tants anys, o fins i tot més que jo, que estan aquí treballant. Veig companys que han vingut de molt lluny, i moltes vegades fem allò, la broma, que quan ells surten jo encara estic al llit i ells ja estan venint cap a les jornades, i això és molt d'agrair. Tota aquesta gent realment és el que porta en valor en una xarxa com la nostra. És el coneixement, la proximitat que posen als projectes, que sense ells seria impossible fer el que fem, perquè sobretot ens ajuden a vehicular coses que des de Barcelona es poden semblar molt interessants, però quan parles amb ells et fan ajustar o et fan canviar la idea de moltes coses. Avui també ha sortit, però tots aquests anys vam passar de fer una acció molt de proximitat, el que era a la bretxa digital llavors, que parlàvem dels telecentres o els telecentres de teletreball, fins i tot llavors. Parlàvem dels punts Òmnia com una altra realitat. Després amb el Francesc vam crear la xarxa de programari lliure, que va ser a l'inici del que ara veiem molt normal, que és que els punts TIC treballin amb software lliure. Després vam poder
crear a la xarxa Puntic i ajuntar totes les realitats diferenciades i donar-li aquest nom. L'ACTIC també ha sortit, es va incorporar i jo crec que també va ser un punt important com una eina de proximitat i de potenciar la visió de la formació i la capacitació digital a partir de la creació d'aquesta acreditació. Després vam intentar, i crec que van ser també dels primers, en introduir el concepte de la innovació digital. Quan parlàvem d'aquestes coses amb la gent de Telecentre Europa o amb la gent de la Telecentre Foundation a nivell mundial, una mica érem els marcianos, dèiem que s'havia d'anar cap a la innovació digital i innovació social digital, i això avui en dia és una cosa normal. De la gent d'Old Digital mateix van canviar la mirada i treballen cap al tema de les competències digitals i la innovació social digital. Vam tenir també l'oportunitat de ser el primer lloc del món que experimentàvem amb el que hauria de ser el nou model de telecentre i vam fer un projecte que li vam dir Sparlab amb la col·laboració de la Unió Internacional de Telecomunicacions, Telecentre Foundation a tot el món, amb més de 600.000 telecentres a tot el món, i vam tenir la gran oportunitat de treballar amb ells, amb l'ONU, i traslladar aquests projectes a llocs tan llunyans com van ser Egipte, o Costa Rica, o Panamà, o Xile, que van replicar el que fèiem aquí. Ens reconeixien més el que es feia aquí a fora que nosaltres mateixos, que ens dedicàvem a treballar i no a lluir d'alguna manera el que fèiem. I ara també estem amb tot el procés que ja ha sortit del Pla Nacional d'Inclusió Digital, o Sociodigital, perquè d'alguna manera tot el que estem fent no es perdi. I l'Ester abans ho comentava i tal, de dir això s'acabarà, els fons s'acabaran per desgràcia d'aquí un any, però la bretxa digital no s'acabarà i hem de seguir treballant tots plegats perquè això com a mínim disminueixi i si pot ser que desaparegui. Si no és per tots vosaltres, això no té cap sentit, perquè fer invents n'hem fet molts, però arribar i que tinguin impacte ha passat gràcies a la gent que esteu a primera línia i que esteu cada dia lluitant amb aquesta realitat. I només agrair a tots vosaltres l'aprenentatge de tots aquests anys i donar molta força a la Mònica i a la Sandra amb els anys que venen, amb la feina que ja hem vist avui que se'ls gira molta feina i que segur que amb la col·laboració de tots i totes això anirà endavant segur. I res més, segur que ens anirem veient en diferents fòrums i projectes i qualsevol cosa ja sabeu on soc i encantat d'ajudar amb el que calgui. Moltes gràcies. Doncs ara sí, fins aquí. Visca la xarxa Puntic, visca el Ricard i visca el pastís, que ens menjarem ara mateix. Fins l'any que ve. Un aplaudiment.